Ei, hola de nou. Anem a parlar en aquesta ocasió de consultes de selecció. Bé, a l'hora de fer una consulta hem de tenir clares, molt clares, dues coses. Primer, la taula o taules que intervenen a la nostra consulta i, per una altra banda, quina informació vull mostrar d'aquesta taula, d'aquestes taules, d'acord? Llavors, anem un momentet aquí a l'Access i mirem a veure com es fa. Ja tinc aquí oberta la meva base de dades. Primer anem aquí a les herramientes de la base de datos i anem aquí a relacions per tenir clar un altre cop, per recordar quin és el dibuix de la nostra base de dades. Recordeu que teníem com a taula base la taula dels llibres, teníem amb una relació infinit que cada llibre podia tenir un editorial i llavors aquí podíem tenir que el llibre podia tenir diversos autors i el llibre podia tenir més d'un descriptor també. Recordo que els descriptors era com per facilitar els termes de cerca. Hi hauria aquí novel·la, hi havia ciència-ficció, hi havia diverses coses. Tanquem aquí. Anem a crear la nostra primera consulta. Anem a fer una consulta de selecció. Molt bé, aniríem aquí a crear. Llavors, tenim aquí, se'n recordo que teniu aquí a crear, tenim per crear les taules, que ja les hem treballat, tenim aquí les consultes i tenim els formularis i els informes. Anem a veure com es fa una consulta. Podríem utilitzar un assistent, però deixem que primer ho fem directament amb disseny de consulta i després, si voleu, podeu utilitzar els assistents que vulgueu. Llavors, li donaríem aquí un clic, llavors tindríem aquí ja la consulta 1, que té aquí com a dues parts. Fixeu-vos, és aquesta part d'aquí dalt, que està buida de moment, i tenim aquesta part d'aquí baix, que ara en parlarem d'ella. Llavors, la primera vegada ens mostra una finestreta semblant a la que teníem quan fèiem les relacions i que és perquè diguem nosaltres quina taula o quines taules seran les que intervindran en la meva consulta. Val a dir que no podeu posar taules perquè sí, sinó que heu de posar única i exclusivament les taules que feu servir. Una altra cosa que també us he de dir és que les taules d'una consulta sempre han d'anar relacionades. És molt estrany el cas, podria ser, però és molt estrany, i nosaltres no ho treballarem, el cas en què pugui haver-hi dues taules que no estiguin relacionades. Per tant, si feu una consulta i veieu que no estan relacionades, malament. Mireu que estiguin relacionades sempre. Molt bé, anem a fer, per exemple, una consulta de les editorials que tenim per cada llibre. Per això necessitaré la taula dels llibres, primer, llavors li faig agregar, i també necessitaria la taula de les editorials. Agregar i cerrar. Molt bé, ja tenim aquestes dues parts. Fixeu-vos que com tenen relacions, les relacions ja creades prèviament, llavors ja me surt aquí amb la seva corresponent relació. Per tant, ja tenim la primera part, que són les taules que intervenen. Llavors, en el meu llistat, què és el que jo voldré? Clar, penseu que això el resultat és com una quadrícula, com si fos una taula. Per tant, hem de pensar en quines són les columnes que jo tindré en la meva consulta. Llavors, el que jo voldré serà el nom de l'editorial, i l'arrossego cap aquí, i, per exemple, el títol del llibre. I ja està. L'arrossego cap al primer, i agafo el títol del llibre i l'arrossego cap al segon. El camp és el camp que hem triat, la taula, evidentment, és la taula que jo he triat, l'ordre és, per si volguéssim ordenar ascendentment o descendentment per aquest camp en concret, mostrar, si el vull mostrar, ja veurem quan té sentit. Evidentment, si no vull mostrar, en principi no ho posis, no? De fet, si no volguéssiu posar-lo, hauríeu de seleccionar clicant aquí en aquesta part de dalt, cliqueu aquí, llavors piqueu suprimir i ja no la tindríeu. I els criteris i el O ho veurem en un vídeo a part de com posar els criteris. Els criteris és com per filtrar la informació. Imagineu-vos que jo no vull tots els llibres meus, sinó que vull només uns quants. Podríem utilitzar-ho per aquí i veurem en un vídeo a part com posar bé els criteris i veure com funcionen. Molt bé, ara la consulta ja la tindríem. Conste que això és la vista dissenyo. Les consultes tenen, fixeu-vos aquí, tenen tres tipus de vista. Hi ha la vista dissenyo, hi ha la vista SQL i hi ha la vista hoja de datos. La vista dissenyo és aquesta que tenim aquí, la vista hoja de datos és el resultat de la meva consulta i la vista SQL és el codi realment que té interiorment aquesta consulta. Si voleu, el podem veure, és un codi CL, no sé què. És un codi que de moment no ens interessa.
Tenim aquí la nostra vista Diseño i ara anem aquí a la vista Hoja de Datos per veure el resultat de la meva consulta. Molt bé, com que ja teníem uns quants llibres, fixeu-vos que em surt el nom de l'editorial i el llibre. El nom de l'editorial i llibre. Si jo ara clico aquí, que és per fer un altre cop el disseny de consulta, i jo vull, per exemple, doncs, posar alguna altra informació, per exemple, en quin idioma està escrit aquest llibre, el podria posar aquí i cap problema. Si torno a donar-li aquí a la vista Hoja de Datos, em surt tota la informació que a mi m'interessa, d'acord? Aquí en la vista Diseño ja veurem que hi ha coses que ja veurem, ¿vale? Per exemple, a part de, fixeu-vos que aquí tenim seleccionat que és una consulta de selecció, també podríem fer una consulta de creació de taula, una consulta d'annexar dades, vull dir que afegeix registres, fixeu-vos que ho posa aquí, consulta que agrega registros amb una taula ja existent. Això actualitzaria els diferents registres, això és per fer una consulta de referències creuades, que de moment no en farem, i això per fer una consulta d'eliminació. És a dir, per exemple, si jo tinc aquí el meu resultat, si el meu resultat és tot això d'aquí, si jo converteixo això en una consulta d'eliminació, que ja veurem, podria eliminar tots aquests registres directament. A banda d'això tenim aquest botonet aquí que és interessant, que és per agregar tables, que és el mateix quadre d'abans per si se'ns ha oblidat alguna o necessitem alguna taula de més. I també interessant és aquest botonet de totales, que també el veurem en un vídeo a part per fer consultes de tipus d'agregació, que ja el veurem. Per últim, només ens restaria de guardar la consulta. Per això li clicaríem aquí en la creueta d'aquí, ens demanarà, evidentment, si volem guardar els canvis, li diem que sí, li diem que serà, per exemple, li podem dir llibres per editorial, i donem a acceptar, i ja teniu aquí la primera de les consultes, d'acord? De moment ja està, ja és tot, d'acord? Ja veurem després com fer els criteris, ja veurem com fer altres coses que es poden fer, d'acord? Vinga, ens veiem en un següent vídeo. Adeu!